Tu pensa que, per exemple, un dia em van fer un cop de puny a l'ull i em van dir això per tu i a la teva mare digue-li que és una tal. I llavors jo, mama, mira, o sigui, vaig arribar amb l'ull així i m'han dit que ets una no sé què. Volem que ens expliquis, remuntant-nos als teus orígens, ja que sabem que vas néixer a l'any 2000 a Terrassa, però com recordes la teva infància a partir d'aquí? Bueno, a Terrassa només vaig néixer. Mira. Res més. No hem dit cap mentida, per això. No, sí, molt bé. I sí, va ser el 2000. I res, la meva infància va ser a Viladrau, en una casa de fusta, bueno, que de fet els meus pares encara viuen allà, a la muntanya. I la meva infància doncs, és molt salvatge, molt a la meva. M'encantava pues, estar amb els animals, a la natura, i cantar i ballar moltíssim. Com literal la Blancaneus en el bosc, però... Exacte. Per exemple. Sí, una coseta així. A mi, Hugo, una cosa... Clar, jo et vaig conèixer perquè estem fent una obra de teatre junts, que més tard parlarem d'això, però una cosa que em va agradar molt, quan et vaig conèixer, vaig consultar una mica... Et vaig estalquejar, que això està bastant de moda, estalquejar. Molt ben fet. Gràcies. I vaig veure una història que a mi em va tocar bastant. O sigui, vaig veure, bé, entrevistes teves, vaig veure la teva història com a cantant, i va haver-hi un tema que em va tocar bastant, que has parlat en bastantes entrevistes, que és el tema del bullying. És un tema bastant... Bueno, és un tema delicat que tu vas viure de prop i que, bueno, si vols ja ens explicaràs, i que d'alguna manera reflexes amb el tema de Toulouse, amb la teva cançó, com t'arriba aquesta cançó que vas fer en memòria d'Alan Montoliu, un noi trans que es va treure la vida després de ser víctima d'abús i burla. Sí, al final, bueno, com has dit, ho he viscut de prop. Una mica, o sigui, no diré tota la meva vida, però sí que tota la primària i una mica a l'ESO. Pel fet de que era diferent que els meus companys de classe, llavors com que la diferència a vegades pues, no agrada, que jo ara, o sigui, a mi m'encanta ser diferent i no és res dolent, no? Però en aquell moment, bueno, et penses que és una cosa que t'ha tocat, que ho normalitzes i creus que això és el que toca, anar a classe i no tenir amics, que et tractin malament, que et peguin, que t'insultin i més coses fortes que això a mi m'ha deixat, bueno, molta l'autoestima una mica molt, bueno, i també com comparar-te, sentir-te inferior, creure que no ets capaç de fer les coses, no? Però bueno, vas creixent, vas madurant i dones compte que això no és així. Però clar, el bullying està, encara molta gent pateix el bullying, sobretot a les escoles, i doncs com canto a la cançó, no? Al final et creus que ets tu l'error i en realitat no és així. Ara explicaves que va arribar un punt on tu vas normalitzar aquestes situacions d'abús i no tenir amics o patir fins i tot agressions tant verbals com físiques. Quin és el punt on veus que això no és una cosa que ha de ser normal, podríem dir? Quin és el punt on tu veus que comença a aparèixer una cosa que es pot considerar com a bullying i es pot considerar com a abús i tu decideixes demanar ajuda, potser? Costa molt demanar ajuda si, a més, creus que el que t'està passant t'ho mereixes o que tampoc està tan malament, no? Però jo crec que des del primer moment que tu ja t'estàs sentint incòmode o que alguna cosa ja no t'està agradant, que no t'estan fent sentir bé, i ja està malament, i ja s'ha de demanar ajuda, no? Però costa com trobar aquest punt, sobretot si ets tu qui ho està patint. Si ho veus des de fora dius, això és bullying, no està bé el que li estan fent, però quan et passa a tu és com, bueno, és igual, o intentes com excusar, no? I sobretot, no sé si va ser el teu cas, però també hi ha molta gent que ho intenta amagar a la seva mateixa família, que crec que és una peça molt important també per potser afrontar o potser superar aquesta situació. Com vas viure tu amb la teva família aquest problema? Bueno, jo amb la meva família, clar, tu pensa que, per exemple, un dia em van fer un cop de puny a l'ull i em van dir això per tu i a la teva mare digue-li que és una tal. I llavors jo, mama, mira, o sigui, vaig arribar amb l'ull així i m'han dit que ets una no sé què. De quina edat estem parlant, perdona? 10 anys. I es va remuntar fins a l'institut? Bueno, i això vaig viure des de... Ja a P4 ja em van canviar de col·le, perquè ja, com que se'n reien de mi, jo portava vestits, perquè socialment era una nena, i els meus pares intentaven posar-me vestits que em quedaven fatal, i ja se'n reien de mi per portar vestits, que després li vaig agafar un trauma, que mai més m'he tornat a posar un vestit. I com als 5 anys em van canviar de col·le, i fins als 12 vaig estar patint bullying, i després a l'ESO doncs, em va costar molt com trobar amics, i també vaig veure com situacions de bullying pel fet
d'això, de ser socialment una noia però semblar un noi i no sé, coses estranyes.